Aquest darrer cap de setmana, la ciutat esportiva de Blanes ha tornat a ser l'escenari d'acollida de la segona edició de l'Open Day que organitza la Federació Catalana de Bàsquetbol amb el suport de l'Ajuntament de Blanes. L'edició ha reunit un miler de participants i celebra el bon resultat després dels 2 anys d'aturada per la Covid. Doncs per Blanes és un orgull pensar que un altre cop la Federació Catalana de Bàsquet doncs, torna a casa nostra, que també és casa seva, que torna amb centenars del que serà el futur del bàsquet català, i per nosaltres poder obrir unes instal·lacions tan espectaculars com les que tenim doncs és mostra d'un pas endavant en creure en l'esport, en creure en el nostre poble i en el nostre país. Afortunadament les nostres instal·lacions són una porta d'entrada doncs, per molta activitat al poble. Ara parlàvem amb el president de la federació, recordàvem aquell inici, aquella primera trobada que vam tenir i després de la pandèmia tornar-nos a trobar. Això vol dir que més enllà del temps perdut han estat temps doncs, per cuidar-nos, però també per tornar a sortir, tornar a arribar a casa nostra i tornar a fer esport en conjunt. Estudiant les possibilitats, vàrem veure que Blanes tenia una instal·lació que podia acollir aquest esdeveniment i a partir d'aquí va sorgir la idea. El primer any va ser èxit total, només ho vam fer amb una categoria i la veritat és que el plantejament ja va ser de fer-ho amb 2 categories, no júnior i cadet com es fa aquest any. Hem tingut l'impàs dels 2 anys de la pandèmia que d'alguna manera es va haver d'ajornar això com moltes altres activitats. Aquest cap de setmana aquí avui hi ha 32 equips de nois, les categories júnior i cadet, 16 i 16, i demà serà el mateix amb noies. És a dir, sumant els 2 dies estarem sobre uns 700 jugadors i jugadores que en aquestes edats són el màxim nivell de Catalunya. Són els 32 equips masculins i femenins de més alt nivell. Per tant, estem parlant entre jugadors, més àrbitres i més auxiliars, cap al miler de participants, a part de tots els pares i acompanyants que, evidentment, aprofitant la data i aprofitant el cap de setmana, doncs estaran per aquí animant els seus jugadors i jugadores. El fet de que estiguin tots els equips aquí favoreix que els diferents tècnics i entrenadors doncs, puguin veure a tots els rivals en el mateix lloc. Clar, si no, doncs has d'anar camp a camp per conèixer els futurs rivals. Aquí s'han trobat tot l'equip, tots els jugadors que durant la temporada es trobaran, els diferents equips, doncs els tenen tots aquí. Amb la qual cosa, doncs, avui molts dels entrenadors estaven ja controlant o virant els altres equips, que seran els seus possibles rivals les properes jornades. No? I després també creem un bon ambient a nivell de tots els equips. No? S'ha fet les fotografies de principi de temporada i d'alguna manera doncs, el que busquem és això, no? Que hi hagi una interrelació entre els diferents equips participants. És a dir, una jornada també que ens ajuda com a convivència dels equips que durant tot l'any doncs, lluitaran pels objectius esportius que cal.